És el cap de setmana amb més moviments de l'any als aeroports balears, especialment avui dissabte, el dia de més trànsit, en el qual a Son Sant Joan hi ha previstos 982 moviments entre arribades i sortides, a l'aeroport d'Eivissa 399 i el de Menorca 151. Necessitem molta estona per organitzar l'equipatge. Notes que hi ha molt de vols que arriben avui. Per Son Sant Joan passaran aquest cap de setmana 456.000 passatgers, un 4,4% més que l'any passat, pel de Maó 81.000, amb una pujada del 6%, i per Eivissa 160.000, gairebé un 9% més. Una tendència que sembla que enguany seguirà l'alça. D'ençà que el 2008 començà la crisi econòmica, cosa que es va traduir en una baixada de les arribades del 2009, l'activitat turística de l'aeroport de Palma s'ha anat recuperant any rere any, registrant prop de 200.000 passatgers més per any. El màxim índex d'arribades s'assolia l'any passat amb més de 3,5 milions de passatgers. Als aeroports de Menorca i Eivissa la tendència ha estat bastant semblant. Així tot, Menorca situa el seu rècord d'arribades l'any 2012, mentre que Eivissa, com a Mallorca, el millor any va ser l'any passat, que va arribar a superar el 1 milió de passatgers.